Dels motlles a la digitalització, la manera de donar forma als monuments fallers ha evolucionat al llarg de les últimes dècades. Ara una exposició repassa com els feien i com els fan ara. Un salt de vertigen que evidencia el talent dels nostres artistes fallers. Corrien els anys 60 i la necessitat obliga a l'artista faller a començar a fer modes. Calia economitzar temps i diners. Aquestes fotografies il·lustren un poquet l'imaginari visual, ¿no?, en el que es transformen els tallers. Se plenen d'este tipus de ninós reproduïts que estan preparats per quan facin falta en un moment d'apur. Una dècada després, als tallers arriben estos projectes. Això permet que puguen un mateix element augmentar-lo a l'escala que vulguin. Això és molt important en les falles, evidentment, perquè la seva pròpia essència és de coses que són de tamany colossal. Avui en dia es treballa cold d'escàner i digitalització. Aquestes peces són les que entren en l'escàner i que posteriorment generen imatges en 3 dimensions. El futur tal volta recórrega a la realitat augmentada, una nova forma de visualitzar com queda la falla. Per a descobrir tot això s'han d'acostar abans del 12 d'abril a la Universitat Politècnica de València.